La família Viladomat ha desmentit que tingui intenció de vendre la seva participació majoritària a SEATD. En un comunicat ha assegurat que manté el seu pla estratègic i inversor a llarg termini, centrat en el desenvolupament sostenible de l'estació i en la consolidació del turisme de neu al país. Tot i això, els Viladomat reconeixen que durant el mes de juliol es va autoritzar una valoració financera de la societat, arran de la sol·licitud d'un accionista important, però minoritari, que volia vendre la seva part. Aquest estudi, encarregat a Deloitte, hauria generat confusions sobre una possible venda de la majoria del capital. La notícia inicial havia provocat un fort rebombori al país. El director d'Andorra Turisme, Betim Butzaku, havia qualificat el possible traspàs com una llàstima i advertit que un canvi a mans d'un fons estranger podria trencar l'equilibri del sector. Des d'en camp, l'oposició socialdemòcrata havia titllat la situació de greu i preocupant i havia anunciat que demanarien explicacions a la majoria comunal sobre la nova concessió. Mentrestant, el govern havia apel·lat a la prudència i rebutjat fer política ficció, assegurant que fins al moment no havia rebut cap comunicació oficial sobre l'operació. Amb el desmentiment dels Viladomat, sembla que la calma torna a Gran Valira, però la pregunta queda oberta. I tu, sabies d'aquesta polèmica? Què n'opines? Et llegim. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.